pública i de qualitat! Universitat pública i de qualitat! Tat pública i de qualitat! Ara ja no sereu alumnes, sereu clients, a partir d'ara us conceptualitzaran com una mercaderia, a partir d'ara la universitat s'ha de rendir, s'ha de guiar per criteris de rendiment, vale? Per criteris econòmics. La universitat passarà a ser una empresa en mans de gestors, en mans de gerents, que seran els que tindran el poder. I això només ho podem evitar totes i tots nosaltres si ens organitzem. Si ens organitzem a assemblees i recuperem la radicalitat, vale, que va haver-hi durant el cicle de lluites anti-Bolonya. Per tant, us animo, ja acabo, us animo a totes i tots vosaltres a que les vostres facultats i en els vostres centres aneu a les facultats i defenseu la vostra dignitat i defenseu que el dia de demà, igual que vosaltres, les persones que vinguin puguin estudiar, vale, per evitar que els pobres, per evitar que la gent que no té diners, per evitar que la gent que ha de treballar i ha d'estudiar no pugui anar a la universitat, perquè és el que volen. Volen una universitat de rics i volen una universitat elitista. Tot això que s'ha organitzat fins ara s'ha organitzat assembleàriament a partir de les assemblees de facultats i fer una assemblea aquí per decidir com volem continuar i a partir d'ara cap on volem tirar els estudiants tots junts en contra de la segona convocatòria i en contra de l'estratègia 2015 i de tot el que s'ha comentat anteriorment. I si us sembla bé podríem fer ara una assemblea aquí. Sí. Us sembla bé? Estamos aquí para quejarnos por los recortes de sanidad que, al contrario de lo que dice la prensa, ya se están haciendo efectivos. Exactamente en el clínico han cerrado urgencias de calle Valencia, con lo cual las urgencias del hospital general se verán colapsadas por casos pequeños. Están quitando las mamografías y toda la prevención de cáncer se quita. Las operaciones de piedras de vesícula, por ejemplo, hasta que no entres por urgencia reventado no te van a operar. Entonces consideramos que se está poniendo en peligro la vida de las personas. Vamos a cantar una salve dedicada a Artur Mas y es nuestra manera de reivindicar con un poquito de humor porque esto es para llorar. Que no son cuatro personas aquí, que ya ves.